tipus de raïm de pastor, podem dir, i és el sedum alba i el sedum sediforme. El sedum sediforme és el que li diguem raïm de pastor. I té les puntetes acabades en punta. En una punta que si la toques està punxa un pediu. I estes, si mos fixem, tenen les puntes acabades redonetes. Este és el sedum alba. Este és un poc tòxic i sí que hi ha gent que sobretot els pastors, que tirant del que trobaven, eren conscients que era tòxic, igual provaven un poc, però ja un poquet per refrescar, perquè els dos són refrescants, però este no es consumeix, i menys per guardar-lo en samorra i menjar-lo tot l'any. A més, la fulla és més xicoteta, no? També estos són més xicotets. I este sol ser més veritat més per muntanya, però bueno, mira, així s'ha criat també. Esto es el ombligo de Venus, ¿no? Ai, sí, pues mira, hosti, no n'havia trobat encara en la Safor. Que bonico. I mira, això és la floreta. Eso es para las heridas, ¿no? I per menjar. Se le quita la telita y te la pones y supura. Sí, n'hi ha moltes que són cicatritzants. El meliquer de Venus, que guai, no? Moltes gràcies, no n'havia trobat encara així. Mireu que bonico, es fan esta xina de grans, es fan bonicos. I això trossejaet en ensalà, boníssim, boníssim, boníssim. Li s'anomena també tàpera? No, és una altra És una cosa. altra varietat. Sí, és que això és la fulla, antes la fulla pot ser així de redona, de grossa. Sí, sí. I creix així pels marges, en les sombretes, i aquesta és la fulla. És que estic flipant perquè no l'havia vist mai. Molt bé, molt bé.